Castelló d'Empúries finalitza aquest mes la campanya anual de poda de l'arbrat municipal, una actuació que s'ha desenvolupat durant els darrers mesos amb l'objectiu de garantir la seguretat a la ciutadania, preservar la salut dels arbres i millorar la convivència entre l'arbrat i l'espai urbà. Els treballs s'han iniciat el novembre passat i s'han allargat fins al mes de febrer, seguint la planificació tècnica habitual per actuar durant el període més adequat per a la vegetació. L'empresa municipal de serveis Castelló 2000 ha estat l'encarregada d'executar les tasques que han inclòs la retirada de branques seques o malmeses, la reducció de capçades quan ha estat necessari i la revisió estructural de cada exemplar. L'actuació s'ha dut a terme seguint criteris tècnics específics per assegurar un creixement saludable i evitar riscos, especialment en zones de pas freqüent, àrees escolars i espais públics amb elevada afluència. La campanya ha afectat tant el nucli de Castelló d'Empúries com Empúria Brava, on el municipi disposa d'un inventari que supera els 4.400 arbres de diverses espècies distribuïts en carrers, places i zones verdes. Aquesta planificació ha permès intervenir de manera ordenada i prioritzar aquells exemplars que presentaven necessitats específiques, ja fos per qüestions de seguretat, manteniment o millora paisatgística. A més de les tasques de poda, també s'ha gestionat la recollida i tractament de les restes vegetals generades, que han sumat prop de 1.500 tonelades de material. Aquest volum ha posat de manifest l'abast de la campanya i la dimensió del patrimoni arbori municipal, així com la importància de mantenir una gestió continuada i responsable dels espais verds. Amb el tancament d'aquesta campanya, l'Ajuntament ha reforçat el compromís amb el manteniment de l'arbrat urbà i la qualitat de l'espai públic, assegurant unes condicions òptimes tant per als veïns com per al conjunt del paisatge urbà.